Els accidents laborals en baixa han crescut gairebé un 9% al Vallès Oriental l'any 2018. Si el 2017 hi van haver 4.700 baixes per accidents de treball, l'any passat la xifra va incrementar de forma considerable, fins a arribar als 5.112 accidents. Des del sindicat UGT s'alerta de l'estreta relació que hi ha entre la precarietat laboral i aquests accidents. Els treballadors en precari, per tant temporal, són els que més baixes tenen, els que estan en una pitjor situació, sobretot perquè no s'especialitzen en un lloc de treball concret i, per tant, els elements preventius no els tenen ben assimilats i, per altre lloc, les empreses no donen una formació, diguem-ne, en profunditat a aquests col·lectius perquè tenen un pas per l'empresa molt efímer. Un altre col·lectiu sensible a les baixes laborals és el de les dones, que sovint pateixen estrès per culpa de mobbing en el lloc de treball. La prevenció és important per evitar que els accidents i les malalties laborals vagin a més i per això des del sindicat es reclama més implicació a les empreses. Les empreses després de la crisi no han augmentat la inversió en prevenció i aquí tenim un greu problema, sobretot en el que són baixes derivades de malalties com l'estrès, com elements psicosocials, com lesions musculoesquelètiques, i aquí les empreses tenen que treballar molt més. A l'administració, el sindicat demana que augmenti els recursos destinats a la prevenció.